El 26 de juny es juguem molt. Es juguem el futur no sols de 4 anys, sinó de tota una generació. I per tant, és importantíssim que aquest dia anem a votar. Per a nosaltres entenem que l'austeritat ha de canviar de bàndol, ha d'anar a la gent que durant aquests últims anys no ha tingut cap austeritat. I creguem que el rescat ha d'anar no als bancs, no a les grans empreses, sinó que ha de tornar a la gent. Per tant, un missatge clar. El 26 de juny nosaltres apostem per una victòria de la gent per fer un govern com el fem els valencians, a la valenciana, raonable.